a interpretar las propuestas de reglamentos entendidas en rango de lucro o solo es el PSOE? ¿Vas a interpretar igual? ¿A que no? Per tant, estàs censurat. Estàs censurat. La segunda pregunta és per a la senyora Jàvega, que volia preguntar-li quina idea té ella del significat de democràcia. És una pregunta que tal vegada podia semblar banal, però no ho és. Tal vegada podia ser un poc retòrica perquè la contestació més o menys me la sé, podria ser algo paregut com igualtat de tots davant de la llei. Com suposo que serà la resposta que me va donar, la pregunta era si va aplicar esta definició al fet d'haver sancionat al Partit Socialista del País Valencià d'Aldaia amb 900 euros per penjar cartells i pancartes basant-se en una ordenança que no regula la propaganda política fora del període electoral. El PP del barri del Crist també ha penjat pancartes i cartells, incomplint, segons criteri del PP, la mateixa ordenança. La meva pregunta és si se va sancionar també al PP del barri del Crist o se va sol·licitar un informe a la policia local o els mètodes de censura només s'apliquen als grups que la senyora Jàvega considera oportuns? Aquest és el concepte que la senyora Jàvega té de democràcia. Si creu en la democràcia, haurà de sancionar al PP del barri o retirar la denúncia. Si no, el seu comportament serà conegut com el més antidemòcrata, censurador i propi d'època dictatorial i fosques que ja tenim extingides. Que Carme Jàvega no la hate cuando está en la oposición,